s'ha presentat a Girona la primera nit de la comunicació de la selva, que es centrarà en la intel·ligència artificial. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest dijous s'ha presentat a Girona la primera nit de la comunicació de la selva, un esdeveniment engegat per un grup de periodistes i professionals de la comunicació de la comarca de la Selva sota el paraigua del Col·legi de Periodistes de la Demarcació Gironina amb el suport de la Diputació de Girona. La iniciativa neix amb l'objectiu de convertir-se en un punt de trobada anual per intercanviar experiències, fer networking i explorar noves tendències en els àmbits del periodisme i la comunicació. Els impulsors d'aquest esdeveniment són Marc Sureda, periodista i director de Notidic, David Rueda, tècnic audiovisual i director de l'empresa Rueda Visuals, Montse Codina, periodista i responsable del Servei de Comunicació del Consell Comarcal de la Selva, i Josep Lluís Vidal, director de Ràdio Marina. La idea de crear la nit de la comunicació a la Selva parteix de fa relativament poc temps, fa 5 mesos, poc més de 6 mesos, de finals de l'any passat, i va ser una mica, com ha explicat en Jordi Grau, el president de la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes, de manera informal, no? Tots els que organitzem aquesta iniciativa treballem en el sector i hem passat per diversos mitjans, tenim diferents experiències i compartim inquietuds, compartim pors, per què no dir-ho, compartim moments en els que veus que una mica l'avenç de les tecnologies a vegades et pot arribar a superar, no? Llavors, doncs, vam pensar que era una bona manera crear un espai per debatre, per explicar, per posar en valor la feina dels periodistes, dels mitjans i de les persones que es dediquen al món de la comunicació i, per què no, també intercanviar idees, experiències i, si surt la possibilitat de posar-nos a cara i de conèixer-nos i d'establir sinergies i compartir experiències, perfecte, no? A la presentació celebrada a la seu del Col·legi de Periodistes de Catalunya a Girona, també hi ha participat Jordi Grau, president de la demarcació de Girona del Col·legi de Periodistes de Catalunya, Jordi Clarà, dissenyador, creador de la imatge de la trobada, i Natàlia Figueres, diputada de la Diputació de Girona i alcaldessa de Maçanet de la Selva. El tema central d'aquesta primera nit de la comunicació de la selva serà la intel·ligència artificial, un motiu que també ha estat present en la creació de la imatge de la trobada. Aquest disseny respon sobretot a la creació d'una imatge gràfica que gira al voltant i pivota al voltant de la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, amb el debat que configura, aquí l'estem establint ja a través de les formes en quant a línia i en quant a punt. La línia la considerem com aquest flux continu d'informació generat a través d'un motor no orgànic, és a dir, una intel·ligència artificial, òbviament, i després tenim la presència del punt. El punt l'entenem com aquest conjunt d'inputs que es generen en quan una persona o una ent biològica crea. Aquesta interacció és la que estableix com aquesta capa de diàleg a la proposta gràfica. Llavors, aquesta capa s'estructura sobre una prèvia, que és un color degradat que parteix des del negre, que és la nit de la comunicació, òbviament, fins a arribar a un verd, que és aquest flux orgànic, passant per aquest blau, que és el tecnològic. La jornada es celebrarà el dijous 23 de maig, a partir de les 8 del vespre, a l'Hotel Balneari Vichy Catalán de Caldes de Malavella. Estarà conduïda per Mercè Sivina i Josep Borrell i comptarà amb una ponència sobre intel·ligència artificial, una taula rodona i l'actuació de Mireia Pagès, guanyadora del Premi Cançó en Català en la 60a edició dels Premis Recull. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai.
A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.